Què tal estan? Benvinguts a l'edició de dijous 22 de març de 2012 de Ventana a la Safor. Gandia acollirà un any més la Fira de l'Estudiant, que en esta edició arriba a la número 12 i amb novetats com la temàtica de la iniciativa, que ja no només serà una Fira de l'Estudiant, sinó també d'entitats juvenils i de joves emprenedors. D'este assumpte i també del bicentenari de la Constitució de 1812 anem a parlar en la nostra tertúlia de dijous que protagonitzen els més joves. En primer lloc, Alberto Moratal, president de Noves Generacions del Partit Popular de Gandia. Molt bon dia, Alberto. Bon dia. I gràcies per acompanyar-nos. També ens acompanya, com sempre, José Manuel Prieto, secretari general de Joves Socialistes de Gandia. Molt bon dia, José Manuel. Hola, bon dia. I també Alicia Izquierdo, que és la secretària comarcal del Bloc Jove Compromís Safor Valldigna. Molt bon dia, Alicia. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos també. Bé, una primera aproximació, una primera valoració d'esta nova edició de la Fira de l'Estudiant que arribarà la propera setmana, que se celebrarà a la plaça del Prado de Gandia i que suposarà un punt de trobada per als joves en el món de l'ensenyament, de l'empresa, etc. És una activitat molt important que s'impulsa des del Departament de Joventut i que està enfocada sobretot als estudiants i més en un moment com ara que se finalitza el segon quatrimestre i els estudiants ja, sobretot els que tinguin que finalitzar un cicle, com pugui ser la secundària, tenen que tindre, per així dir-ho, tota la informació al seu abast per a saber quines ofertes acadèmiques tenen al seu abast o bé quines incides professionals, mitjançant l'autoempleo, per exemple, poden trobar. I jo crec que aquesta fira és una aposta decidida que porta moltíssims anys duent-se a terme i el que s'ha fet des del Departament de Joventut en aquest sentit és apostar per ella i intentar incloure nous elements, com estàvem parlant, que són el concepte de les entitats juvenils, és a dir, la 7ª Fira d'Associacions del Consell de Joves de Gandia estarà incardinada el dimecres durant tot el dia, matí i vespre, i el concepte de joves emprenedors s'engloba gràcies a que hem aconseguit la col·laboració de l'Empren Jove, que donarà una sèrie de xerrades, es tindrà un estat muntat, amb la qual cosa aconseguirem que tota aquesta informació de joves que vulguin, una vegada finalitzar els seus estudis, incorporar-se al mercat laboral, però no ja en un puesto com a treballador, sinó que volen iniciar el seu projecte empresarial i volen començar de si mateixa, tinguen tota la informació al seu abast per a que això sigui molt més fàcil. És una ferramenta a l'abast de tots els joves, jo crec que és una iniciativa que sempre hem aplaudit de Noves Generacions. Ara ho aplaudim amb més ganes perquè s'han incorporat nous elements que fan que la fira sigui molt més atractiva i considerem i animem des d'ací a tots els joves a que la setmana que ve puguem participar en aquesta fira, que creiem que és molt important i que pot ajudar moltíssim a aclarir dubtes que tinguen els joves respecte al seu futur immediat. Bé, José Manuel, una nova edició que continua celebrant-se de legislatures anteriors. Sí, en aquest sentit nosaltres sempre hem vist amb molt bons ulls una Fira de l'Estudiant, tant quan la vam introduir nosaltres amb el govern com ara amb el nou govern, que continua sent una activitat de referència i que per sobre es fa una plaça de referència i emblemàtica de la ciutat que permet que molts joves s'acosten a conèixer què és la Fira de l'Estudiant o quines ofertes presenta a damunt de la taula. I més amb la realitat xocant que en aquest moment tenim la gent jove. Primer que som, i ho parlàvem abans del programa, el país d'Europa amb més sobrequalificació professional, és a dir, que hi ha molt més joves a llocs de treball desempenyant funcions per davall de la seva formació, que som el país d'Europa on més atur juvenil hi ha, i en aquest sentit la Fira de l'Estudiant serveix també, ho ha dit Alberto, com a orientació laboral, però també com a orientació acadèmica per a tots aquells joves que van a iniciar-se en el món de la universitat o que volen seguir el seu currículum acadèmic en algun tipus o en alguna de les modalitats del batxillerat. I la Fira de l'Estudiant ve fent aquesta feina des de fa molt de temps. És un complement d'orientació laboral i professional a banda d'acadèmica per a tots els joves, però també un punt de trobada de referència per a les entitats juvenils de la ciutat de Gandia. Així que en aquest sentit ens hem de congratular que una activitat tan arrelada en el temps i que continua fent-se des de fa tants anys estiga vigent en la programació anual de Gandia, siga una referència en la nostra ciutat i complisca aquesta funció cap a la gent jove de la ciutat, que és dinàmica i emprenedora per naturalesa. Alicia? Sí, bueno, la tasca realment de l'orientació acadèmica futura ja se realitza normalment des de dins dels centres, és a dir, el meu centre mateix i la resta de centres no sols de Gandia sinó de la comarca tenen els mateixos orientadors, podríem dir-ne dins del centre, que són personal que treballa allà als centres, i també rebem moltes vegades visites, en aquest cas de les universitats de València, de la resta d'universitats, però sí que és cert que és molt interessant la qüestió de la Fira de l'Estudiant. A més s'ha demostrat amb els anys que s'ha anat consolidant
podríem dir-ne, ja ha anat a més, perquè també se realitzen visites per part de centres educatius a la mateixa Fira de l'Estudiant. O sigui, no és exclusivament que tots els joves de Gandia o de la comarca se poden acostar de manera lliure, sinó que a més els centres educatius també considerem que és, podríem dir-ne, una activitat molt positiva, perquè portem els nostres estudiants i allí ells mateixos podríem dir-ne que poden pegar una volta, informar-se perquè allà estan presents totes les universitats, fins a tots els centres d'educació i de formació professional, està també, per exemple, la CDT, l'Escola d'Hostaleria de Gandia. Podríem dir que hi ha una àmplia oferta a nivell acadèmic i per tant ells també ja se van interessant, parlen fins i tot en alumnes actuals o gent que ja ha acabat aquells estudis, es poden explicar quines són les experiències, què és el que van a realitzar, i a més enguany també, tots els anys el Consell de Joves de Gandia també havia muntat un stand informatiu com a podríem dir-ne aglutinador de l'associacionisme juvenil a la ciutat, i enguany també s'introdueix la Fira d'Associacions, en aquest cas, on les associacions també juvenils de la ciutat podien participar. En aquest cas el Bloc Jove i Joves de Compromís ja demanarem també al Consell de la Joventut com a membres o com a entitat membre un stand també informatiu. Sé que d'altres col·lectius també en tenen. La nostra tasca allí també, entre altres coses, serà informar quina és la tasca que nosaltres realitzem. Nosaltres també estem implicats en sindicats d'estudiants, en sindicats de professors, durem també informació per als joves que se vulguin interessar més des de, podríem dir-ne, la lluita política, sindical, juvenil, etc. Si volen també se poden informar. Per tant, benvinguda siga i que per molts anys que se pugui seguir realitzant, perquè realment penso que és positiu, molts joves aclareixen molt les idees una vegada visiten la Fira de l'Estudiant. S'ha apuntat un tema, pense que interessant, l'assumpte de la sobrequalificació. Tenim una oferta formativa àmplia, diversa, variada, i com a resultat d'això, pregunte, tenim eixa sobrequalificació, eixes persones que estan formant-se contínuament després no troben el seu lloc al mercat laboral. Potser hauríem d'anar per ahí en el tema de l'orientació, potser per això servisca, per exemple, esta Fira de l'Estudiant? Sí, jo crec que el que n'hi ha que ficar en marxa són mecanismes que, sobretot les universitats en la darrera dècada s'estan ficant les piles en aquest tema, en el tema de que n'hi ha que tindre més col·laboració i contacte en el món empresarial. Per què? Perquè en l'intercanvi de sinergies positives que pugui haver entre el que són les universitats, el món de l'acadèmic i el món de l'empresarial, que és l'accés immediat una vegada uno finalitza els seus estudis, podem facilitar que el que realment s'està estudiant pugui tindre una aplicació real a la vida empresarial, i al revés, el que els empresaris necessiten, per exemple, un perfil que no està determinat perquè no estan estudiant-se una carrera que podria crear-se i no s'està creant, que els empresaris puguen facilitar aquesta informació a totes les universitats. Jo crec que en aquest aspecte s'està treballant, però falta moltíssim més camí per recórrer. Models com els nòrdics ens podien dur a una major integració laboral de tots els joves, i això pot ser una ferramenta útil per a tots els joves, entre altres coses, lo de la fira, perquè, com bé dia també Alicia antes, cada centre té els seus orientadors, els professors fan la tasca d'orientar els seus joves cap a on tenen que anar, quin és el seu perfil, però si a més aconseguim que en un mateix recinte els diferents professors, orientadors, els estants que tenen cada centre, és a dir, per exemple, els instituts van a tindre el seu estand on explicaran quins cicles, quina acadèmia, quins programes formatius ofereixen als joves per si volen apuntar-se a un cicle formatiu X o volen fer el batxillerat o volen fer tal. Si en un mateix espai tot això està compartit entre diferents estudiants de diferents centres, és a dir, no sols ja rep la informació que me dona de per si el meu centre educatiu, sinó a més tinc al meu abast la informació que me pugui oferir un altre centre educatiu, el que estem facilitant és tota aquesta informació en una setmana que serà dedicada sobretot al món de l'educació. Per tant, tots els joves aconsegueixen que aquesta informació el centre. A més, tot això, a part de lo que és la fira en si, tenim el dimecres, serà el dia gran per així dir-ho, perquè a part d'estar les entitats juvenils, està el que són el cicle de conferències que donaran persones que tenen una certa experiència i que han participat en moltíssimes edicions fins ara i que un any més ho faran, i aquestes conferències jo crec que també poden servir, a part de la informació física del fullet que te poden donar o l'explicació puntual que te poden donar, com a experiència i com a aval d'aquestes persones poden servir moltíssim perquè els estudiants reben tota aquesta informació, puguen digerir-la i puguen triar la millor opció per al seu futur. Bueno, respecte a la sobrequalificació, és un problema primer d'estructura del mercat de treball. Seguim tenint una estructura del mercat de treball antiquada que no permet que els joves puguen seguir integrant-se en el mercat laboral
després d'acabar la seva formació, i ens trobem amb el cas que molts emprenedors en molts projectes de col·laboració en les empreses, mentre han estat en la universitat, tenen molt difícil després incorporar-se al mercat de treball, primer per la seva pròpia estructura i després perquè hi ha un problema de conscienciació dels empresaris. En aquest moment, i és dur dir-ho, la patronal prefereix contractar gent amb una qualificació menor per a un lloc de treball que abans feia una altra persona amb una titulació major. Parlàvem abans d'entrar al programa de l'exemple dels arquitectes o de l'exemple de molts altres tipus de professionals amb una qualificació menor fent treballs que abans corresponien amb un sou major, tal volta perquè els empresaris així s'estalvien la quantitat del sou, que abans, com deies, corresponien amb qualificacions majors. Que pot ajudar la Fira de l'Estudiant en aquest sentit? És evident, però no sols la Fira de l'Estudiant. Pense que hauria de ser un problema de conscienciació real de totes les administracions, que han d'evitar que no tinguem joves sobrequalificats fent de cambrers o fent de treballs temporals o en molts casos vivint en sous precaris o en qualificacions laborals també precàries. És un problema que s'hauria de començar a ajustar. Totes les iniciatives en aquest sentit són bones, és bona la Fira de l'Estudiant, però si no s'incardina en la mentalitat de les administracions que existeix aquest problema per als joves, pense que anem mal. Alicia? És cert que hi ha molts joves amb unes qualificacions, podríem dir-ne, o estudis superiors, fins i tot màsters, etc., estades a l'estranger, gent que fins i tot domina 2, 3, 4 llengües, que estan treballant en faenes molt per baix del que és la seva qualificació a nivell acadèmic, però això jo penso que no ens té que dur a una conclusió errònia. No és, ara, a veure que ningú se pensa el fet de dir doncs com això és un desastre no vaig a estudiar, perquè total, per a la feina que me van a donar, jo penso que la reflexió ha de ser, o la conclusió totalment la contrària. És a dir, fixa't fins i tot quins són els joves que estan treballant avui en dia. Així no siguen tasques menors a les que haurien d'estar realitzant pels seus estudis, però qui està treballant avui en dia són els joves que van optar per estudiar i per treure titulacions superiors. Per tant, penso que la conclusió que hem de treure per als joves que es puguen escoltar i un poc la reflexió en general és que és necessari estudiar i formar-se, perquè no saps mai les voltes que t'ha de pegar la vida, no saps mai on pots acabar, però amb una bona formació i una bona base acadèmica sé que arribaràs molt més lluny que si no la tingueres. I això, per exemple, nosaltres ho podem veure al nostre voltant. Tindrem companys que han acabat carreres i no estaran treballant possiblement de la seva carrera, però sí estan treballant. I a dia d'avui podríem dir-ne sols això ja seria aconseguir-ne molt, perquè tal com està el panorama, el que passa és que sí que és cert, el món laboral o el mercat laboral no dona l'oportunitat que realment te pugues integrar partint-ne d'allò que has estudiat, que a més moltes vegades estudiem per vocació i arriba un punt que no pots arribar a aplicar mai eixa vocació en la qüestió que realitzes. Jo en aquest cas me sento una afortunada perquè sobre el que vaig estudiar i sobre el que treballo és realment el que volia fer, i m'ha costat també molts anys, és a dir que tampoc és un regal que t'hagin fet, però penso que al final és qüestió de treballar, d'estudiar, Pues en esta reflexió deixem este primer tema de debat i anem a parlar ara de la Constitució de 1812. Un 19 de març de 1812 va promulgar-se la primera Constitució liberal espanyola i van obrir al país a la modernitat, llibertat d'impremta, separació de poders, drets civils. Es parlava ja de ciutadans i no de súbdits. Són alguns dels trets característics de la PEPA, com es coneix popularment, i que va inspirar altres constitucions, sobretot en Amèrica. Alberto, quina va ser o quina és la importància d'esta Constitució? Jo crec que és la primera pedra del sistema democràtic instaurat a Espanya. Fins ara Espanya, possiblement França també, que estava patint un moment revolucionari en aquest context històric, érem els dos grans exemples d'Europa en les monarquies tenint un poder totalment absolut, on ostentaven tots els poders, la concentració dels tres poders, que després la Constitució desgrana i disgrega, i el que ens possibilita aquesta Constitució és, com bé dir, centrar certs principis que fins ara no estaven. El tractament, com bé has dit, de passar simplement el tractament del ciutadà en compte de dir súbdit, ja està donant la categoria de que una persona, de que el poble és sobirà en les seues decisions, és a dir, la sobirania nacional ve instaurada ja en la Constitució, per tant el poble té aquest reconeixement que fins ara no estava trobat, sinó que fins ara tenia que rendir pleitesía a una monarquia que exercia el poder d'una manera totalment absoluta. A més, jo crec que el més important d'esta Constitució és en el context en què naix,
tinguem en compte que en aquest moment Espanya estava sent invadida per les tropes napoleòniques i que per tant Espanya patia, estava sucumbint baix un poder que pareixia anar a estendre's per tota Europa. Dins d'aquest context de que un poble que estava patint greus conseqüències tant econòmiques com les militars, el poder i l'esperit d'una nació que aconseguís reunir-se entorn a una ciutat que encara estava alliberada com era Cadis i que baix el seu assaig aconseguir reunir les voluntats de totes les persones o els representants del poble i constituir una Constitució que a més aglutinava diferents parts de la societat. Tinguem en compte que és una Constitució molt liberal en una societat que era realment molt arraigada en un cristianisme molt conservador, molt arrelat en les tradicions, però que en canvi es planteja certs canvis que fan que Espanya es fiqui a l'avantguàrdia de les constitucions europees, i amb la qual cosa esta Constitució n'hi ha que dir que a partir d'aquest moment senta precedent no sols per a les constitucions posteriors que puguen haver en l'estat espanyol, sinó que serveix d'exemple per a moltíssimes constitucions a nivell europeu. Per tant, jo crec que és un motiu d'orgull que es compleixi el 20 centenari d'esta Constitució, que ha sigut el clar reflexe de la voluntat de la societat espanyola d'avançar cap a un model democràtic que ara gaudim al nostre país gràcies a la Constitució del 78, i per tant jo crec que els joves tenim molt clar que aquest és el reflexe de l'esperit democràtic que tots volem i que esperem continuar durant moltíssims anys. Un model inspirador però que no va durar massa. No, bueno, Espanya no tenia, i ho va demostrar també amb molts exemples posteriors, no tenia una tradició no sols democràtica sinó d'avanços en els drets de la ciutadania. Hi ha per ahir personatges que venen després, com Ferran VII, considerat un dels pitjors reis de la història d'Espanya, que precisament s'encarreguen de recordar-nos que l'autoritarisme està ahí, que l'autoritarisme sempre ha estat un fet que malauradament ha acompanyat tots els avanços de la societat espanyola. I després, encara que hi havia un reconeixement dels drets, encara que es reconeixia el dret del ciutadà, que a França feia moltes dècades que s'havia reconegut, que a Estats Units feia moltes dècades que s'havia reconegut, i per això a Espanya arribava tard, i tot i que estaven ahí, després molts personatges nefastos de la nostra història s'encarreguen de recordar-nos que així les tradicions d'avanços són desgraciadament efímeres i que també els avanços de ciutadania els quedava encara massa per recórrer, perquè després de tot això van vindre exemples molt funestos de la nostra història i exemples de regressions, de tornar enrere respecte al que s'havia aconseguit. A mi m'agrada això, aquest refrany valencià que diu que els espanyols sempre ens en recordem de Santa Bàrbara quan trona, i en part és cert. Primer perquè no sabíem fins ara que la Constitució liberal estava ahí, i segon perquè jo crec que molta de la gent i molts dels polítics espanyols encara no saben ben bé això que és el terme liberal. Jo quan senc, per exemple, a Esperanza Aguirre dir que és liberal, jo crec que aquesta senyora no s'ha llegit la Constitució del 1812 o que verdaderament no té una noció històrica molt adequada del que és el terme liberal. El que és liberal és el que va començar a aconseguir-se en aquest moment, el que venia de França, els vents de canvi que bufaven en tota Europa i que anaven cap a una societat on el súbdit s'havia convertit en ciutadà i on la democràcia oligàrquica o aquesta democràcia entre cometes que practicaven les èlits dels països es transformava per fi en un sufragi, no universal encara, però sí almenys en un sufragi censitari o restringit a una certa part de la ciutadania. Així que sí és cert que començaven a donar-se certes llibertats impulsades sobretot des dels països europeus. Està bé que recordem això i està bé que recordem també el que significa el verdader terme de liberal i que recordem a partir dels avanços de la Constitució del 1812 que avui encara, perquè Espanya du molts exemples d'autoritarisme que provoquen cert retras respecte al que passa en Europa o el que passa en el món, que ens recorden que avui encara hi ha massa drets de ciutadania en els quals no hem avançat el suficient. I ahir valga dir que duem 40 anys de retard respecte a la resta de països perquè així, fins no fa massa, hem tingut un altre exemple d'autoritarisme en forma de dictadura. Via Alicia, per donar una frase d'esta Constitució, l'objectiu del govern és la felicitat de la nació, es deia. És bonic, no? Bueno, i suposo que la de tots els governs que s'acunyen com a democràtics, podríem dir-ne. Bueno, el que és cert és que el document, podríem dir, la redacció de la Constitució del 1812 veu de la primera Constitució americana del 1776 i a més del parlamentarisme britànic i de la Constitució també que s'havia produït durant la Revolució Francesa, el 1789, és a dir que és un poc també hereva de totes aquelles idees que havia anat bevent, i el mèrit que té la Constitució del 1812 és que és la primera Constitució que se redacta i podríem dir la primera reflexió d'eliminar aquell poder que tenia exclusivament el sobirà
i fa una sèrie, podríem dir-ne, de principis i de reformes. Partint d'ahir també he de dir les més importants, per exemple, la divisió dels poders, l'executiu, el legislatiu i el judicial, que això és bàsic, atorgar el dret a ciutadania i no de súbdit, però a l'home, no s'oblidem, perquè la dona en la Constitució del 1812 no té encara ni la qualitat de ciutadà, és que no apareix ni reflectida en la Constitució del 12, ni molt menys com a dret per a votar. Al mateix temps no podem mai extrapolar un fet històric del seu context històric, perquè la Constitució del 1812 representa, podríem dir-ne, la modernitat, l'aplicació de conceptes que portava una Espanya absolutista durant molts segles duent a terme, però que si tu la mires en perspectiva a dia d'avui, bàsicament quasi no tenim res del que proposa la Constitució del 1812, entre altres coses perquè seria totalment anacrònic. La divisió de poders existeix, però no tampoc com l'estipulava la Constitució del 12, per exemple. I no oblidem tampoc que la Constitució del 1812 apareix en un context històric, efectivament, com havies comentat, de la invasió de les tropes franceses de l'estat espanyol, i per tant sorgeix també d'una idea molt forta, que és la idea del centralisme del poder polític de l'estat espanyol. És a dir, aleshores elimina qualsevol tipus també de representació cultural, fins i tot lingüística, de la resta de territoris de l'estat espanyol. Això, per exemple, tampoc no ho podem oblidar, i això ho obviava també perfectament. O crear les diputacions. Per exemple, vull dir-te, sí que estipulava el poder, podem dir-ne, municipal, però a nivell d'estat era ultracentralista. Però per què? Perquè efectivament és la resposta a una invasió d'un país estranger dins del que és el territori espanyol. És a dir, que hi ha moltes coses que sí, però no pense que sigui un orgull celebrar la Constitució del 1812, pense que és una celebració històrica d'un fet històric, com se podien celebrar moltíssimes altres. És més, el problema que van tindre justament després és que és molt curiós, perquè la Constitució del 12 es redacta per a que pugui tornar al poder Ferran VII, perquè la Constitució del 12 és monàrquica, i quan Ferran VII arriba el primer que fa és abolir la Constitució, és a dir, que diu que això de que tinguin que pagar impostos a les classes aristocràtiques que mos havien pensat que li havien de llevar poder, posteriorment s'aplica en certa manera a alguns períodes històrics, com és el trienni liberal, perquè és un govern progressista, fins i tot en la Segona República, però podríem dir-ne bàsicament sols en alguns punts. Penso que el més important és, primer, que fou la primera Constitució, això sí, i aleshores trenca el que és la concepció del sistema absolutista, aboleix els senyorius, estableix els primers drets, podríem dir-ne, del ciutadà, i que és carent en moltíssims aspectes, com els que he comentat, i sobretot que també parteix de la base del liberalisme. I sobre el liberalisme podríem parlar de moltíssimes coses, perquè el liberalisme se pot entendre des de tres conceptes diferents. Per això, igual quan Esperanza Aguirre diu que és liberal, li hauràs de preguntar si és a nivell econòmic. M'entens? Perquè liberal se pot ser liberal polític, liberal a nivell econòmic i liberal social. O liberal social, com ser els principis de la il·lustració, que són els que porten a la redacció de la Constitució. I compartiu d'alguna manera, ja crec que ho apuntava Alberto, esta lectura de la classe política d'aquesta Constitució serveix com a inspiració per a traure el país de l'actual situació econòmica? Jo crec que sí, entre altres coses perquè davant dels greus problemes que patia en aquell moment Espanya, el fet de reunir a la nació espanyola entorn a un projecte comú el que suposa és que en reformes molt profundes Espanya aconsegueix, i si preixin a dir-ho del clot, abandona els seus complexos i dona un pas més endavant. En aquest aspecte jo crec que el model reformista d'aquells temps, sobretot en aquest moment guanyen la partida dels liberals, s'aconsegueix avançar moltíssim en el que és la concepció d'una Espanya més moderna. És veritat que el segle XIX té unes etapes més lluminoses i unes etapes més fosques, és a dir, el 12 i la del 68 són constitucions molt avançades per al segle en el que estem parlant, el segle XIX, però en canvi la del 33 i la del 45 són relativament, si fem un tret constitucional comparat, veiem que són constitucions que van un poquet més enrere de les constitucions del 12 o la que sorgeix de la Revolució de la Gloriosa del 68. En aquest aspecte jo crec que la Constitució del 12 és una aposta molt valenta i molt ferma d'una ciutadania que se sent en plena capacitat d'afrontar els reptes del futur, i respecte a el que diu Alicia, és cert, lògicament, i salvant les distàncies, fa 200 anys d'això, és cert que la literalitat d'aquesta Constitució no té per què ser la mateixa, però sí els principis bàsics i fonamentals
que estàvem parlant fins ara i que ho estem reiterant en totes les intervencions que estem tinguent, la separació de poder, el concepte de ciutadania, la sobirania nacional, tots aquests principis són principis que queden respectats i reflectits a lo llarg de totes les constitucions que venen a posteriori. Per tant, jo crec que és la herència bàsica d'un projecte nacional que està consolidat, que és el model de l'Espanya democràtica, europea, avançada, i que jo crec que els joves tenim com a reflexe de model de convivència, de futur, i model inspirador de les reformes que vulguem dur a terme, entre altres coses per a poder, per exemple, afrontar totes les dificultats que tenim en el present, com ja vam fer els nostres avantpassats fa 200 anys. José Manuel, una última Bueno, jo crec que tenia raó en certa mesura quan Alicia deia que els fets històrics trets del seu context són molt perillosos. Hi ha un mite que és el mite dels il·lustrats, i fique un exemple. A França, quan es redacten els drets de l'home, poc després, és el primer document que redacta després de la revolució del 1789, a una dona se li ocorreix redactar els drets de la dona. I a aquesta dona, els il·lustrats, que tan mitificats tenim, li tallen el coll, directament li tallen el coll en la plaça, no me'n recordo com es diu, la plaça on s'aguillotinava el poble francès. La Bastilla, crec. La plaça de la Bastilla, exacte, on s'aguillotinava el poble francès. Vull dir que han canviat molt els il·lustrats respecte dels seus valors primigenis respecte dels il·lustrats actuals. I tal volta, considerats en perspectiva, els valors que tenien ells, si bé és cert que aleshores eren molt revolucionaris, vistos en perspectiva es queden molt carques, molt antiquats. Jo crec que és perillós associar la Constitució del 1812 exclusivament amb el relat èpic que diu el govern de Rajoy que hem de tindre ara, de que serà la Constitució que ens permetrà eixir de la crisi econòmica, afrontar els problemes que té la nació. Home, i tant de bo servirà, però jo crec que l'origen d'esta crisi econòmica no té res a veure amb els valors de la felicitat de tots els dies que promulgava la Constitució del 1812. Crec que és una crisi de valors molt més profunda en aquesta societat, que per exemple se situa en que hem oblidat la cultura de l'esforç, el valor del sacrifici, l'esperit de superació, i tot això té més sabor en una consciència social determinada que no en una associació que pot resultar certament perillosa si no tergiversada amb el que va passar en la Constitució del 12. Jo no sé si heu seguit una miqueta els actes de la celebració, però jo, per exemple, considero que fou un error grandíssim per part del president del govern utilitzar un acte institucional com era la celebració del bicentenari de la Constitució, podien dir-ne, per fer campanya electoral o per fer, pancartisme, que és el que va fer, bàsicament. Si tu t'escoltes el discurs, que jo els he escoltat tots els discursos, a més estan en internet, se poden llegir en lletra i se poden escoltar en àudio i en vídeo, i sobretot penso que és un error comparar les reformes que s'estan realitzant actualment amb les reformes que va representar la Constitució del 12. A veure, les reformes de la Constitució del 12 són d'un abans del que hi havia anteriorment, que era totalment un desastre, era una monarquia absolutista, és a dir, denegava els drets de qualsevol persona baix el poder d'un sol home, que era el rei. Perdoneu, les reformes que estan realitzant actualment penso que són una regressió conforme al que teníem fa uns anys, és a dir, el fet de tornar a plantejar l'aboliment de la llei de l'avort, del matrimoni homosexual, etc. Home, si tu me dius que aquest tipus de reformes és anar endavant, doncs jo ho lamento molt, però pense que les reformes del 12 era un abans, és a dir, un canvi a més del que s'havia tingut anteriorment, i les reformes que s'estan realitzant, almenys baix el meu punt de vista, l'actual govern del Partit Popular, no és un abans, és una regressió històrica sobre drets ciutadans que s'havien aconseguit ja. Fins i tot el plantejament de la qüestió de la vaga, que ara volen legislar el fet de regular la qüestió de la vaga, o fins i tot la reforma laboral, és a dir, jo, baix el meu punt de vista, els drets socials i els drets del ciutadà que s'estan realitzant a partir de les reformes actuals són regressives i en absolut d'abans, com sí que foren les del 12, i per tant penso que és un error haver-ho comparat, sobretot perquè dona peu a aquestes reflexions que jo estic fent ara. Si no s'hagueren comparat, doncs mira, ho haguérem deixat així i no haguera passat res, però penso que fou desafortunat. No sé si per al·lusions, Alberto, i acabem. Jo crec que va ser un discurs, en aquest concret aspecte va ser un discurs totalment institucional, de president de govern, que el que va voler és llançar un missatge d'esperança, de força, inspirat en els valors que van promulgar la Constitució de 1812, entre altres coses perquè va ser un poble que va ficar-se en peu, va tindre molt clar quals van ser els seus objectius i ho va aconseguir, i el que vol el president del govern en aquest sentit és animar a tota la ciutadania
a seguir avançant cap al futur, i totes les reformes que s'estan emprenent van cap als avanços socials, la millora d'una societat que ara no té oportunitats, implementar la cultura de l'esforç, del coneixement, etc., que són criteris que estan molt arraigats en el pensament liberal i que ara per ara el president del govern de la nació defensa i és el principal valedor de tots aquests valors. Telegràficament, per favor. Jo no sé si Rajoy és 12-anyista o Churchill, perquè a voltes diu allò de sangre, sudor i làgrimes i a voltes és més èpic i utilitza els valors de la Constitució del 12, en fi. No, que no, retallades en drets socials estem veient-les tots els dies, vull dir, no, és una cosa òbvia. Jo crec que la gent, quan passen els 4 anys de legislatura, tindrà la perspectiva suficient per saber valorar i sopesar que ha sigut el plantejament de l'esquerra en 100 milions de parats o el model productiu del govern del Partit Popular. Que encara no s'ha iniciat. Bé, gràcies Alberto Moratal, Alicia Izquierdo, José Manuel Prieto, gràcies als tres. Fem una xicoteta pausa per a la publicitat i continuem amb més assumptes així en Ventana a la Safor.